bicicletes sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Només digues que penses llum de perfecte, bicicletes sense mans, tinc un pas de cebre nou recent pintat. Vols gelat de menta, les finestres semblen de paper mullat. Tant soroll que falta a l'aire, he perdut la brúixola i el nord.